Les classes de segon de l'escola La Sagrera van visitar la setmana passada el Parc de les Olors del Serrat. Van anar i tornar a peu. És una forma de mantenir les sortides escolars en temps de Covid i fer-ho a prop, aprofitant i coneixent l'entorn, a partir del projecte Poble, un dels que marca el currículum del centre. Dijous a primera hora de la tarda, aquest grup de nens i nenes de segon descobria en un dels tallers les propietats d'algunes de les plantes medicinals que es cultiven al Serrat. Entorns de Santa Eulàlia, com és anar a veure patrimoni, o com és, per exemple, el Parc de les Olors, que és un espai que tenim molt proper i que no hem ni de buscar un autobús per desplaçar-nos, els estem aprofitant. Doncs pujar fins a Rosàs, anar al Castell de Montbui, baixar al Passeig Fluvial, o en aquest cas amb els grups de segon que hem anat al Parc de les Olors. La potenciació de l'entorn de l'escola La Sagrera també es nota aquests dies al projecte Patis. La pandèmia ha obligat a diversificar els espais a les hores de lleure i alguns alumnes han de sortir del centre. Per això és habitual veure infants al bosquet de davant de l'escola, a la plaça de l'Església o a la font del rector. Són espais que també fomenten l'aprenentatge i la coeducació, que nens i nenes puguin compartir jocs, un fet, segons el centre, que està funcionant.